dia veurem una petita introducció a una de les estructures de dades més utilitzades en Python, les llistes. Pensem primer de tot que les estructures de dades ens han de servir per emmagatzemar dades relacionades. És a dir, estem parlant de dades, de conjunts de dades, no només un enter, sinó un conjunt d'enters, per exemple. Tenim essencialment en Python quatre tipus diferents, que serien les llistes, les tuples, els conjunts i els diccionaris. Aquí a la dreta teniu un quadre que ens marca les diferències entre elles, sobretot en quant a ordre, és a dir, aquestes dades relacionades estan ordenades dins de la meva estructura de dades i si són mutables o no mutables, és a dir, es poden modificar. En el cas de les llistes, tenim que estaran ordenades i, a més, són mutables. En el cas de les tuples, també són ordenades, però no les podem mutar, modificar. Després hi ha els conjunts que no estan ordenats i sí que són mutables. I, finalment, els diccionaris, que tampoc estan ordenats i també són mutables. Ens centrem ara en les llistes. Què serà una llista? Doncs bàsicament és una estructura de dades que conté una col·lecció ordenada d'elements. És el que hem de pensar. Els tenim ordenats. I per tant, tindrem un ordre, tindrem una relació. Per exemple, doncs podríem tenir una llista de notes. En aquest cas tenim quatre notes diferents. La primera, la segona, la tercera i la quarta. O podríem tenir una llista heterogènia, que a més li he posat el mateix nom. Per què heterogènia? Doncs perquè, fixeu-vos, aquest primer element és un real, aquest segon element és un enter, després torno a tenir un enter, un real, una llista de caràcters, cadena de caràcters. Per tant, poden tenir llistes homogènies, en què tots els elements són del mateix tipus, o llistes heterogènies en el que els elements són de diferents tipus. També podem tenir llistes de llistes, que vol dir que cada element de la llista torna a ser una llista. Per exemple, podríem pensar en matrius. Com accedim als seus elements? Doncs l'accés és seqüencial, per tant accedim a la primera posició, o a la segona, o a la tercera, o a la quarta. I això ho fem mitjançant els claudators i posant l'índex a dins. En aquest cas, hem de pensar sempre que les llistes comencen a la posició 0 i, per tant, quan posem l'índex 0, estarem accedint a la primera posició. Si posem l'índex 1, estarem accedint a la segona posició. I també podem accedir per darrere, començant amb el menys 1. Per exemple, en aquest cas, notes de menys 1 seria aquest 6,2. També podem pensar, podem accedir a aquesta llista de llistes. Fixeu-vos què passarà si accedim a la posició 0. Si accedim a la posició 0, accedim al primer element. Per tant, en aquest cas, el primer element seria aquesta primera llista. Si volem accedir un cop estem en una de les llistes, en un dels elements, aleshores podem seguir accedint als elements d'aquesta llista. És a dir, en aquest cas, llista de llistes a la posició 0, hem quedat que és aquesta llista, un cop estem aquí també podem accedir a la seva posició 0. Per tant, en aquest cas ens donaria aquest 1. Si, per exemple, volguéssim accedir en una altra posició d'aquesta mateixa llista, doncs mantindríem el 0 i posaríem, doncs, per exemple, si aquí posem un 1, ens donaria aquest 2. Pensem, per exemple, en aquesta mateixa llista, que ens retornaria si accedim a la posició 1 menys 1. Efectivament, ho podem comprovar. Per exemple, podríem posar aquí podríem crear aquesta llista de llistes per poder-ho comprovar i ens estaria
donant el que és gran, que es veurà més bé, podríem aquí dins tenir una llista de tres elements. Fixeu-vos, aquí estic creant una llista de tres elements on el primer element torna a ser una llista de tres elements, el segon element torna a ser una llista, en aquest cas, de quatre elements, i el tercer element torna a ser una llista, en aquest cas, de dos elements. Aleshores, si això ho executem, podem accedir, tal i com hem dit abans, també ho vaig a fer una mica més gran, tal i com hem dit abans, podríem accedir a la posició 0, per exemple, i amb això ens dona la primera posició, és a dir, el primer element que tenim d'aquesta llista. Per tant, un cop estem aquí, podem accedir també a la posició 0, com hem dit. Per tant, en aquest cas ens donaria aquest primer element. Hem quedat que també podíem accedir a la posició 1 i en aquest cas ens donaria la segona llista i un cop estem aquí podem accedir a la seva posició menys 1, per tant, a l'últim element d'aquesta llista. Per tant, ens donaria el 7, efectivament. I com podem accedir a aquest 9? És a dir, si volem accedir al 9, com podem accedir? Doncs en aquest cas hauríem d'accedir a l'últim element de la llista gran, per tant, podríem accedir-hi per darrere amb el menys 1 i un cop estem a la llista de dins, accedir també a la posició menys 1. Comprovem-ho, efectivament, ens dona un 9. Un altre exercici que podeu fer, que aquest us el deixo a vosaltres, és que si tenim una llista de notes per una banda i una llista de nies per una altra, com podem fer una sola llista tenint en compte aquestes dues? És a dir, posar en correspondència les dues llistes. Com accedim també a les llistes? Doncs podem accedir a més d'una posició a la vegada. L'únic que hem de tenir en compte és que recordar sempre que comencen a l'índex 0, que si fem aquest slicing que es diu, quan el fem, l'índex inicial sí que està inclòs, però l'índex final no està inclòs. Anem a veure-ho amb un exemple. Per exemple, si tenim aquesta llista de caràcters, el que podem fer és accedir als caràcters des de la posició 4, fins a, en aquest cas, posem un 7 i per tant això vol dir que accedirà fins a la 6. Per tant, si mirem aquí, què tindrem? E, F i G. Una altra opció que podem fer és posar els dos punts però no posar res al principi. És a dir, això què donarà per fet? Doncs donarà per fet que començarà a la posició 0, si no la tenim, i arriba fins a la 3. Per tant, en aquest cas, arriba fins a les 2. Per tant, A, B i C. O podem posar a l'inici i no posar al final. En aquest cas, podem començar, per exemple, al 5 i si no posem al final, el que està passant és que està arribant fins al final de tot. Per exemple, en aquest cas, doncs, aniríem des de l'índex 5 fins al final de tot. També ho podem fer des del darrere, diguem-ne, és a dir, des de l'índex menys 5 fins al final de tot. Tant l'índex menys 5 com seria? Doncs seria menys 1, menys 2, menys 3, menys 4 i menys 5. Per tant, en aquest cas, ens sortiria tota la subllista de la D fins a la H. A aquest slicing també podem afegir-hi un pas o un step, de manera que no agafarem tots els índexos que hi ha des de l'inici fins al final menys 1, sinó que els agafarem saltant-nos d'un pas en un pas. Per exemple, si agafem aquesta llista de caràcters, podem anar de la posició 2, que és la C, fins a la 7 menys 1. Recordeu que sempre agafem l'índex d'abans, és a dir, fins a la G, però en aquest cas saltem de dos en dos. En comptes d'agafar C, D, E, F i G, agafarem C, E i G. I per tant, ens quedaria aquesta nova llista. Si no posem a l'índex inicial,
considerarà que agafarem des de la posició 0. Tant en aquest cas, si volem anar de la 0 fins a la 3, vale? Perquè menys 1, saltant de 2 en 2, quina agafaria? Doncs agafarà la A i la C. I també podem saltar-nos l'inici i el final i posar només l'step. Això vol dir que volem tota la llista, però només agafar els índexos de 2 en 2. És a dir, en aquest cas serien els parells A, C, E i G. Recordem també que les llistes són mutables, són objectes, recordeu, les classes, les llistes al final acaben sent una classe. I nosaltres creem objectes d'aquesta classe quan creem les llistes. Què vol dir que sigui mutable? Doncs vol dir que podem accedir a una posició i canviar-li el seu valor. Per exemple, en aquest cas, podem accedir a la posició 0 i canviar per un 4. Per tant, ens quedaria aquesta nova llista. O també podem sumar dues posicions i canviar-ho aquí. És a dir, en aquest cas, que estaríem fent? Canviar agafar el valor que hi ha a la posició 0, que és el 4, agafar el valor que hi ha a la posició 2, que és el 5,1, i el resultat de sumar-ho, posar-ho en la posició 1. Per tant, modificaríem aquest 7,7 per un 4 més 5,1, 9,1. També ho podem afegir d'aquesta forma. Què voldrà dir això? Doncs voldrà dir que hem d'anar a la posició, en aquest cas menys 1, i en aquesta posició sumar-li aquest 10. És a dir, el que fem és sumar-li a dins del valor. Per tant, en aquest cas passaríem a tenir aquesta nova llista, en comptes de tenir aquest 6, li haurem afegit aquest 10. També podem dir-li, per exemple, fer-ho amb més d'una a la vegada, és a dir, en aquest cas podem dir que comenci, és a dir, fas un slicing, comença a posició 0 i acaba a la 1 i la modifiquem per un 10,10, de manera que ens quedarà aquest 4 i aquest 9,1 es modificaran per un 10 i un 10. I de moment fins aquí aquesta és la introducció. Moltes gràcies.